tothom, soc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de Bookmas. Estem a dia 4 de Bookmas i el vídeo que us porto avui és la meva recapitulació de portades preferides de llibres que m'he llegit aquest any 2015. No tots han estat publicats el 2015, òbviament, però sí que me'ls he llegit durant aquest any i volia dir les meves portades preferides, ja que per mi la portada és un element essencial a l'hora de fer la compra d'un llibre, a l'hora de fer un llibre. Per tant, anem a veure quins són aquest top 7 de portades preferides de l'any 2015. Molt bé, comencem per la portada número 7, és Fangirl de Rainbow Rowell. Aquesta portada és molt minimalista, crec que expressa molt bé el que trobarem en l'interior d'aquest llibre i sí que potser per alguns de vosaltres les portades han de ser bum, bum, brillants, xam, xiu, superguais, però a mi aquesta portada m'agrada molt i la volia afegir perquè crec que aquest color crida molt l'atenció, et dona una sensació de tranquil·litat i la veritat és que et presenta una mica el que hi haurà dins del llibre, que crec que és el que ha de fer la portada d'un llibre, no? Introduir-te el que hi haurà dins. I crec que aquesta portada ho clava a la perfecció. Fangirl està escrit amb unes lletres brillants, destacant amb el color tranquil de darrere, i aquí es veuen els personatges principals, el Levi i la Cath fent el que fa més, que és escriure fanfiction, i el Levi intentant parlar amb la Cath, però la Cath, òbviament, està en el seu món. La portada en posició número 6 d'aquesta llista és Splinted de Asher Howard. Crec que aquesta portada fa el que ha de fer una portada d'un llibre. Expressa l'interior i crida l'atenció, perquè tu veus una cara en primer pla, amb totes aquestes coses que li surten pel voltant, rosa, amb l'ull brillant, els llavis brillants, Splinted. Crec que crida molt l'atenció i després, si li treus la jaqueta, la part de dins és preciosa. Crec que la portada d'aquest llibre està molt aconseguida, ens presenta la noia que veurem a dins, una noia diferent, una noia especial, i jo ho vaig veure a la llibreria i va ser com BUM! Per tant, crec que capta molt bé el que ha de fer una portada de llibre i a més els colors criden molt l'atenció. La portada que ocupa la posició número 5 d'aquesta llista és Silver de Kerstin Geyer. Tant aquest com el segon, que és espectacular com aquest, m'encanten les seves portades. O sigui, aquest llibre me'l vaig agafar per la portada, perquè em vaig llegir el sumari i em va fer por, però la portada era tan bonica que, o sigui, estava a l'FNAC i estava allà i va ser com... I em va cridar moltíssim l'atenció. Aquest ull, aquests colors com sobresurten de lo negre, no? Et convida a aquest món de somnis que veiem dins el llibre. Crec que és una portada que capta perfectament el que hi ha dins del llibre i que crida molt l'atenció del comprador i del lector. En fi, una portada que m'encanta i que sempre que la veig és com... No sé, m'agrada molt. I la segona és xulíssima i la tercera, pel que he vist, també té pinta de ser molt guai. Una portada que li dono un 10 de 10 perquè la veritat és que vaig comprar aquest llibre per la portada. En posició número 4 tenim Girl Online de Zoe Sugg. Aquesta portada, ho dic, sempre m'encanta. M'encanta tot el muntatge d'aquest llibre, o sigui, és com si fos un llibre de broma. No sé, trobo que té com les mides perfectes, és supercòmode per llegir, és com molt gran i la tapa dura és molt dura, no té jaqueta, cosa que a vegades també és còmoda. A més, la portada és preciosa, té les llumetes, les fotos penjades, molt Tumblr i Pinterest i Polaroid i tal, de les modes d'ara mateix. No sé, és una portada que quan la vaig veure em va encantar. A més, la part de l'espina amb aquest cor, no sé, la veritat és que és una portada que m'encanta, sempre en parlo perquè, no sé, és una portada que m'agrada molt, els colors m'agrada més que la segona que han tret ara de Girl Online on Tour, m'agrada molt més aquesta. Molt bé, en tercera posició, i entrem en els 3 finals, tenim Cinder de Marissa Meyer. Aquest l'he volgut incloure perquè crec que és una portada, o sigui... Què veus? Veus la història clàssica i veus el twist que hi posa l'autora. A més, amb aquest Cinder escrit d'aquesta manera, crec que és una portada super aconseguida, et crida molt l'atenció, crec que juga superbé amb totes les altres portades que destaquen, no? Cadascuna una part del que veurem en la saga. L'espina és preciosa, la part de darrere té tot això, o sigui, m'encanta.
M'agradava molt l'anglesa, que té la sabata vermella, i vaig trobar aquesta en català, que té la sabata blava, que a veure, la sabata de veritat és blava, no vermella. O sigui que em va agradar encara més. I a més, Scarlet és vermell, per tant tinc blau, vermell, i a veure com continua la saga. Totes les portades d'aquesta saga m'agraden molt, però especialment Cinder i la que acabo de veure de Winter, que m'encanta. Molt bé. I en posició número 2 tenim Harry Potter and the Philosopher's Stone de J.K. Rowling. Però aquesta portada, la nova edició, crec que és una portada absolutament impressionant. O sigui, capta perfectament el que hi ha dins del llibre. Aquesta manera d'escriure canvia les lletres clàssiques de Harry Potter, però les fa precioses amb totes les estrelletes, per darrere també brillen. Cada llibre està fet d'un color, cada portada del llibre és preciosa. Crec que els dibuixos estan molt ben aconseguits de com han dibuixat els personatges, i la veritat és que no sabia quins llibres em volia comprar de Harry Potter perquè volia comprar tota la saga en anglès, però no sabia quines edicions agafar i vaig veure aquesta i ho vaig tenir, o sigui, claríssim. I finalment el meu número 1 de portada d'aquest any és My True Love Gave to Me, i no puc dir tots els autors perquè n'hi ha 12. Crec que és una portada que des de lluny et crida molt l'atenció. A més, és la portada del Nadal. És més nadalenca impossible. Crec que et crida l'atenció des de superlluny. Mireu com té l'espina, té el propi punt de llibre, cosa que m'encanta. Aquest cor perquè explica històries d'amor, com hi ha les llumetes perquè és Nadal, combinat amb el daurat i aquest blau que m'encanta perquè, no sé, és un blau preciós, a més el meu color preferit és blau. No sé, o sigui, quan la vaig veure cada cop que agafo un llibre és una emoció llegir-lo perquè m'encanta mirar la portada. I aquestes han estat totes les meves portades preferides d'aquest any 2015. Sobretot, feu-me saber les vostres portades preferides als comentaris, no fa falta que en siguin 7, les vostres preferides, la vostra preferida, el que vulgueu. I això ha estat tot per al vídeo d'avui. Ens veiem en el Bookmas de demà. Molt bona lectura i molt bon Bookmas. Adeu!